Les normes i els límits són diferents. Els límits delimiten el marc d'acció, què poden fer i què no poden fer. Per exemple, jugar a la videoconsola. I les normes són orientacions per complir aquests límits. Per exemple, pots jugar a la videoconsola, però 1 hora a la setmana. Els límits s'han de seguir, no hi ha opció. De fet, són imprescindibles per construir relacions sanes i positives. En canvi, les normes depenen de la maduresa de l'adolescent. Alguns en necessiten poques perquè s'organitzen molt bé i d'altres en necessiten més. És igual les normes que necessitin. L'important és que si en necessiten, en tinguin per autorregular-se i complir amb els límits. A l'adolescència, els límits són necessaris. Els adolescents estan en canvi continu, corporals, relacionals, i requereixen d'ordre exterior. De fet, malgrat sembli tot el contrari per com reaccionen, són els mateixos adolescents que ens demanen els límits, perquè els límits cuiden, donen seguretat, els ajuden a desenvolupar autocontrol, responsabilitat i respecte envers elles i envers altres persones. Saber el que puc fer i el que no puc fer, o l'hora que he d'arribar a casa, no m'agrada, però si ho penso, em dona tranquil·litat. També és cert que m'enfado perquè no m'agrada que els meus pares em diguin el que he de fer, però quan no ho sé em sento com una mica rara. És estrany que els teus pares no et diguin el que has de fer i el que no. El tema clau és com posem aquests límits, ja que no ens referim a castigar, censurar, prohibir o esbroncar de manera autoritària, sinó que posar límits és una qüestió de comunicació, de donar seguretat i fins i tot d'autocura. Si ens hi posem a pensar, els adults posem límits constantment. A una amiga, a una companya de feina, a la parella. I quan ho fem, no ho fem castigant o dient et quedaràs sense mòbil quan em tornis a parlar així, oi? I aquí és on apareixen els càstigs i les conseqüències. Perquè què passa quan es sobrepassen els límits i no es compleixen les normes? Quan faig alguna cosa a casa que no sembla bé, em castiguen. A mi el càstig em fa tenir molta ràbia, impotència. M'enfado amb ells i penso que la propera vegada no els explicaré o en com ho faré perquè no m'enxampin. Quan parlem de límits i normes, és inevitable no parlar de càstigs i de conseqüències. En aquest sentit, càstigs i conseqüències no són el mateix ni busquen el mateix. De fet, tenen enfocaments i resultats diferents. El càstig causa dolor o patiment perquè la conducta no es torni a repetir, encara que sigui inconscientment. Pot ser físic o emocional i es percep com una forma de control extern. El càstig té una càrrega emocional que les conseqüències no tenen. El càstig és desproporcionat perquè s'improvisa, es diu sense pensar, ens desconnecta de l'adolescent. Provoca que quan es faci de nou sigui d'amagat, reforça la conducta inadequada, respon a la necessitat que té l'adult de tenir el control i sovint és humiliant. Sabem que els càstigs no funcionen. De fet, si funcionessin, amb una vegada que castiguéssim seria suficient, però la conducta es torna a repetir. Davant la pregunta de què podem fer, ens trobem amb les conseqüències. A més, molt sovint no els podem complir perquè són inassumibles per les persones adultes. La conseqüència té per objectiu relacionar el comportament amb les repercussions lògiques que se'n deriven. És a dir, reflexionar sobre les conseqüències de les seves accions promovent, així, la seva responsabilitat personal. En aquest sentit, la conseqüència és raonable perquè és proporcional a la falta. És respectuosa, es relaciona amb l'actitud incorrecta, modela la conducta, es centra en el que passa i el to emocional amb el que es parla és des de la calma i amb actitud adulta. Possiblement, si em fessin pensar des de la calma, sense jutjar-me ni cridar-me, el que suposa quan no faig alguna cosa bé, ho entendria i a la propera vegada faria el possible perquè no tornés a passar. La línia entre el càstig i la conseqüència és molt fina. La diferència clau és l'enfocament i la intenció. Mentre que el càstig causa dolor o patiment com a forma de control, la conseqüència es centra en l'aprenentatge, ensenyar les repercussions naturals de les seves accions i promoure la responsabilitat personal. No obstant, l'important és buscar la solució i preguntar-nos per què està passant això, per què es comporta així i anar a l'arrel del problema per solucionar-lo.